la decisió que està fent que ha pres el Partit Popular de convertir en aquest cas eh, o d'eliminar el català com un requisit, el que acaba fent és devaluar la sanitat pública. Perquè deixa de demanar habilitats també, eh, en aquest cas, en els professionals, i per tant se millora atenció en els ciutadans d'aquestes illes quan es dirigeixen a la sanitat pública.